I aquest any hem tornat a les festes de Gràcia per jugar a les partides duplicades d'Scrabble amb la temàtica del carrer. Aquest any amb la caputxeta vermella, que ens esperava a l'entrada i ens convidava a passejar per un bosc fantasiós. Formigues, papallones i altres animalons ens acompanyaven durant el recorregut. I aquest serà el nostre escenari aquest any. I com no, al final ens hem trobat amb el llop, que just arribàvem al final i passava el que havia de passar. El llop s'abraonava sobre nosaltres i amb l'avi i amb tothom celebràvem una gran festa de l'Scrabble. Una versió molt particular del carrer Fraternitat de Baix. Una activitat familiar per a tothom. Com cada any, actuem l'últim dia de la festa major de Gràcia, tot un clàssic jugant amb les paraules i, com no, defensant la llengua, en català. Cistella, caputxa, caçador, viarany. Són alguns dels mots que hem pogut posar abans de que arribés el xàfec. I així ens despedim fins a la propera temporada. L'any que ve ens hi tornem a trobar.